Hola, em dic Jeff Monson. Estic molt content d'estar en aquest fòrum perquè hi ha moltes coses a dir. Dono suport a aquest moviment i els interessos que representa. Així doncs, el primer de què m'agradaria parlar és de l'entorn polític en què vivim ara, on tenim guerres, escalfament global, conflictes, on la gent està tractada com a esclaus o com a esclaus sexuals, i on la gent encara viu en la pobresa i en sancions. Hi ha tantes coses terribles que pots llegir cada dia a les notícies o veure a la televisió. El món és terrible. Però vull subratllar que hi ha molta gent que s'esforça per canviar el món per a millor, i un món millor és possible. La idea principal és que tot comenci per nosaltres. No podem confiar en els governs. No es pot. Hem confiat en el govern des de l'inici dels temps, des del sistema feudal amb els reis, després ens hem recolzat en el capitalisme amb mercats lliures, eleccions, democràcia, votació pels presidents, membres del Congrés i de la Duma per intentar arreglar la situació. Quan participes en la vida del món, i tots són iguals, quan cada persona al carrer gaudeix de les mateixes llibertats que tu, i té les mateixes oportunitats que tu, i participa en la vida del món de la mateixa manera que tu, crec que no hi ha una alegria més gran per a la persona. Quan totes les persones del món comparteixen aquest sentiment d'unitat dins d'ells mateixos, dins de la raça humana. Tots som humans. Tots som unitat, com he dit, tots volem el mateix. Aleshores, per què no podem col·laborar? Som raonables. Podem enviar persones a l'espai. Podem crear armes boges capaços de destruir el món. Tot això ho podem fer. Si ho podem fer, llavors podrem crear una societat on tindrem unitat i pau, on tots cooperarem. Aquesta és la nostra última oportunitat per unir-nos. I ens unirem. I ho podem fer ara, per la nostra pròpia elecció, o ens veurem obligats a unir-nos, ja que vivim en una època en què la guerra o el canvi climàtic ens faran adonar que no sobreviurem com a espècie sense unir-nos. Avui és la nostra darrera oportunitat de fer-ho voluntàriament, no en circumstàncies ambientals que amenacen de destruir-nos. Així que digues als teus veïns, als teus amics, digues-los que vols els canvis, que estàs disposat a canviar alguna cosa i que vols que canviïn amb tu, tant si els coneixes com si no. Nois, aquesta és una oportunitat. M'alegro molt que esteu parlant d'això. Només m'imagino caminar pel carrer, conèixer gent, parlar amb ella, viatjar i veure que tothom volen això, el que la humanitat s'uneixi per alguna cosa millor i que preocupa a totes les persones de la Terra. Tant si ets una persona amb discapacitat, negre o blanc, home o dona, nen o persona gran, sigui quina sigui la teva professió, tots es reuneixen per un propòsit comú. I així, la nostra societat millora.